el debat municipalista per la lluita contra la segregació escolar impulsat per l'Associació Catalana de Municipis i amb la participació d'una representació important del municipalisme català entre alcaldes, alcaldesses, electes i tècnics locals, ha marcat un punt d'inflexió per tal de comprometre'ns tots plegats a desplegar i incorporar en la nostra acció de polítiques públiques locals aquelles eines, aquells recursos, aquelles millors experiències per tal de reduir els indicadors de la segregació escolar. Vivim uns temps on la preocupació pel sistema educatiu és flagrant, però també tenim la necessitat que, més enllà d'aquests temps contextuals que poden intensificar aquests indicadors de segregació escolar, haguem de prendre mesures estructurals. Per això, en aquest debat municipalista, hem ficat sobre la taula aquelles qüestions que han de permetre reduir els indicadors de segregació escolar per buscar una major equitat, per buscar una major cohesió i per buscar una major igualtat d'oportunitats, sinònims tots plegats d'una educació i d'un futur per al nostre país. Sabem que el paper dels ajuntaments és clau i tenim un paper clau i rellevant, doncs, sobretot doncs, amb la diagnosi, per exemple, dels nens i nenes de necessitats educatives especials o fins i tot tota aquella educació que podem donar a nens i nenes de 0 a 3 anys o fins i tot com podem influir en crear escoles dels nostres pobles i ciutats en grans projectes educatius perquè siguin prou competitius, perquè puguin crear una gran oferta competitiva del teu municipi. Perquè sabem, i ho tenim claríssim, que l'educació és un pilar fonamental, que com a ACM estarem al vostre costat per ajudar-vos i per aconsellar-vos i per explicar-vos experiències i que sobretot tinguem clar que l'educació, per davant de tot, ens pot portar molts èxits i un bon futur pels nostres pobles i ciutats.